Molt bon dia, quin honor i quina alegria poder compartir avui aquesta jornada municipalista, aquesta sala amb tot de gent plena de ganes de treballar i de fer feina pels seus pobles i ciutats. Saludo naturalment el vicepresident del govern, tots els consellers que ens acompanyen, el secretari general, vicepresidents del partit, companys diputats, tots els alcaldes i regidors que ens acolliu i sobretot d'una manera molt especial l'equip de Reus, l'equip de gent de Reus que ens heu acollit amb la seva candidata al capdavant, Teresa. I també permeteu-me que doni les gràcies a l'equip d'organització del partit que sempre treballa i aquest darrer mes ho està fent d'una manera frenètica i inusitada fins a arribar al Congrés perquè les coses surtin bé i perquè tot llueixi i estigui tan ben organitzat com ho està sempre. Per tant, gràcies a tota la gent d'organització del partit. Començo donant gràcies i també demanant-vos disculpes, perquè no em podré quedar fins al final i no podré dinar amb vosaltres, perquè avui és l'aniversari de la meva filla. Avui és l'aniversari de la meva filla i els que em coneixeu bé sabeu que una mica també és el meu aniversari, perquè avui fa 22 anys vaig tornar a néixer, els porto molt malament, ja ho sé, però avui fa 22 anys vaig tornar a néixer i espero que em disculpeu perquè ja que la família sempre és comprensiva amb la nostra dedicació política, doncs espero que vosaltres també sigueu comprensius amb aquesta estona que he mirat de poder dedicar a la meva família. Però reconforta molt veure tota la gent que avui és aquí amb ganes de treballar, de sumar, per multiplicar i ser capaços d'aconseguir que l'objectiu de les municipals, pels quals tot just falta un any, sigui un èxit. Us vull donar les gràcies pels que decidiu ser-hi, tirar endavant, empènyer, perquè si sempre és complicat la dedicació al servei públic, a treballar per la ciutadania, fer-ho en aquests moments tan complexos requereix una dosi extraordinària de determinació. Per tant, tots els que hi sou uns valents i us vull donar també les gràcies per fer-ho. Necessitem gent amb ganes, amb empenta, que vulgui formar part d'aquest projecte de futur, d'aquest projecte il·lusionant, d'aquest projecte que generi esperança. Tota la gent que formem part de Junts estic segura que treballem per aquest objectiu. I Junts som un partit independentista, que volem deixar de ser-ho tan aviat com sigui possible, però també som un partit municipalista. De fet, no podríem ser independentistes si no fóssim també municipalistes, perquè sabem que la independència no es proclamarà des dels ajuntaments, però també sabem segur que no es podrà proclamar sense els ajuntaments i tota la gent que hi treballa. I en aquest sentit, l'1 d'octubre és un exemple d'això que estic dient. L'1 d'octubre, aquest patrimoni de tots els que el continuem reivindicant, va ser justament el moment en què es va poder veure aquesta feina de treball conjunt i de confiança en la feina que havia de fer tothom per l'1 d'octubre. I el compromís dels alcaldes va ser fonamental l'1 d'octubre. Els alcaldes i els regidors de tot el país van fer mans i mànigues perquè els seus veïns poguessin votar. I per tant, en aquest sentit, el millor exemple de tot allò que cal fer el tenim amb la feina col·lectiva que es va fer també des dels ajuntaments en aquest moment gairebé fundacional per nosaltres, que és l'1 d'octubre. Necessitem que la gent confiï en nosaltres i els alcaldes sou la primera carta de presentació. Els alcaldes han d'oferir, inspirar confiança i ho han de fer perquè ser alcalde és un gran privilegi, però també comporta una enorme responsabilitat. Jo tinc la sort de conèixer-ho bé perquè en el grup parlamentari hi ha molts i grans alcaldes i regidors i volto el país de punta a punta amb molts dels alcaldes que també ens acompanyen per mirar d'estar al seu costat i, per tant, coneixent perfectament de primera mà tota la feina que fan.
I aquesta responsabilitat i aquesta confiança ara s'ha de veure renovada de cara a les municipals que tindrem d'aquí un any. Ser alcaldes vol dir que la gent confiï en tu per resoldre els seus problemes, els més bàsics i fonamentals i en qualsevol moment del dia i gairebé de la nit. Ho hem vist sobretot amb la pandèmia. La feina que heu fet des dels ajuntaments amb la pandèmia ha estat extraordinària, extraordinària. També això ha comportat un gran desgast. Ha estat un sacrifici molt important. Fa una estona parlava amb la Montse Mindan, per exemple, i recordàvem tot el que s'ha viscut. Per tant, també moltes i moltes i moltes gràcies als qui heu estat alcaldes també en temps de pandèmia i heu fet tota aquesta feinada per ajudar als vostres ciutadans. La confiança i la responsabilitat es fonamenten amb el fet de conèixer-nos, de veure'ns, de mirar-nos als ulls, d'escoltar. És fonamental poder, i jo n'he fet la meva manera de fer política escoltant a la gent, escoltant per conèixer els seus problemes i per poder-los resoldre de la millor manera, escoltant naturalment abans de les eleccions, però també escoltant després, no deixant de ser propers escoltant a la nostra gent. I us deia que les eleccions que venen no serviran per proclamar la independència, que ens cal cada cop més, però segur que ens acostaran. Han de ser un camí que ens acosti cap a la independència, perquè el camí cap a la independència necessita que Junts sigui un partit fort. I per ser un partit fort necessitem que Junts tingui molta força als ajuntaments del nostre país. Per això el repte és majúscul. Necessitem que la gent es refiï dels nostres alcaldes i alcaldables i una de les claus que tindrem per aconseguir-ho és el dia a dia, la feina que fem tots des de cadascuna de les nostres responsabilitats i alhora si som capaços de mantenir aquell sentiment de complicitat col·lectiva que va fer possible l'1 d'octubre. Un dia en què tothom va fer la seva feina, confiant en els altres i sense mirar de reüll a ningú que tenia al costat. És amb aquell esperit que el president Puigdemont també va fer la candidatura de Junts per Catalunya a les eleccions del 21 de desembre i és aquest esperit, basat en la diversitat i la força d'aquesta riquesa, la que ens dona a la unió entre tots els que compartim aquest objectiu comú que ens diferencia en aquest sentit dels altres partits. Quan parlem de la diversitat, parlem de complexitat, certament. És molt més difícil gestionar un partit divers. Nosaltres tenim ànima de moviment i ens diem Junts perquè acumulem a persones que han vingut de llocs diversos, hem vingut de llocs diversos i ens ajuntem. I la complexitat el que requereix és molta generositat, requereix comprensió i requereix generositat. També requereix la voluntat de sumar per anar endavant tots junts, perquè aquest és el nostre objectiu, aconseguir el que hem aconseguit quan hem estat capaços de fer-ho, d'anar tots junts. I amb aquest esperit vam presentar la candidatura en el proper congrés amb el conseller Jordi Turull. Ho vam fer amb una candidatura unitària per mostrar justament tota la força que té aquest partit. Un esforç de suma per poder avançar i esperem que pugui ser també referendat aquesta candidatura unitària en el proper congrés del dia 4. Amb aquest esperit, que és amb el que nosaltres hem empès aquesta responsabilitat per anar endavant, és també amb el que us demano que treballem d'ara en endavant, en tot aquest any duríssim de feina per la qual immediatament em poso, com no pot ser de cap altra manera, a disposició. El David, quan abans hi havia al final del torn de paraules, el David Saldoni, deia que ara hi ha processos de primàries i que per tant hi ha diversitat de propostes i hi ha una elecció. És evident que hi ha plantejaments diversos i és evident que els resolem com es fan les coses en democràcia, que és votant. I segurament hi haurà recompte de vots en les primàries, però el que és segur, o el que hauria de poder passar, és que en el resultat no hi hagi mai una divisió entre vencedors i vençuts, perquè el que ha de resultar vencedor és el projecte de Junts per Catalunya. I per tant, afrontem aquestes primàries amb aquest objectiu
de generositat, perquè hi guanyarà Junts per Catalunya i hi guanyarà també el país. Aquesta idea de generositat i de suma per poder multiplicar és la que inspira la candidatura conjunta, dels quals ara avui aquí hi ha molts dels seus membres. Una candidatura que representa el partit que tenim, però sobretot representa el partit que volem ser i que treballarà pel país que volem tenir. Junts per Catalunya va néixer amb aquesta voluntat ferma de ser el punt de trobada de tots els catalans que aspiren a viure lliurement i amb prosperitat. I hem de treballar per culminar aquest anhel, aquesta voluntat. Per això hem d'oferir aquesta riquesa al servei del país. Tots els matisos ideològics sumen, aporten diversitat i la gent de Junts treballa amb aquesta diferència per avançar, per fer millorar el país. Tots els que som en aquesta candidatura som dels nostres. I això jo voldria repetir-ho molt, moltíssim. Hi ha gent que et pregunta, bueno, però aquest és dels teus, aquest és... I jo sempre dic, tu no ets dels meus perquè jo sóc dels teus. Tots els que sou en aquesta sala podeu tenir ben segur, i tots els que formem part del projecte de Catalunya, que jo sóc dels vostres, que el conseller Turull és dels vostres, que tots som de Junts. I això serveix per Junts i serveix pels que volem aconseguir la independència d'aquest país. Per tant, quan ens facin la pregunta de qui som, podem respondre que tots som de Junts per Catalunya, perquè Junts és aquest espai on hi ha de voler ser tota la gent que vulgui avançar amb el compromís de treballar incansablement per aconseguir que Catalunya ocupi el lloc que li pertoca com a país lliure entre les nacions del món. Per això diem que hi som, que estem junts i que hi anem a totes. I aquest anar-hi a totes és per ara, és pel 4 de juny, és per les municipals i és fins que aconseguim la llibertat d'aquest país. Quan diem que hi som a totes no és només un simple eslògan. Les paraules són molt importants, evidentment, però els fets també ho són. I els fets que han passat aquestes últimes setmanes demostren i parlen de la nostra determinació. Fixeu-vos què ha passat amb el tema de la llengua, per exemple, amb el tema del català. Hi va haver un pacte a final de març en els quals 4 partits van acordar modificar la llei de política lingüística. Però aquest esperit crític i autoexigent de Junts va fer que el mateix dia que es va fer aquell acord ens va fer adonar que era insuficient, que calia un consens més ampli, que inclogués les entitats, que inclogués la comunitat educativa. I hem perseverat, i hem fet l'esforç i hem aconseguit que es moguessin les coses. I el resultat final és que ara ja no es reforma la llei de política lingüística, que potser en aquella reforma rebaixava el marc legislatiu a la realitat per intentar fer front a una sentència que és una aberració jurídica i és una aberració democràtica, sinó que ara el resultat final ja no serà, en els propers dies veureu que ja no serà una fotografia de 4 partits, sinó la imatge d'un acord entre partits i entre entitats i amb la comunitat educativa per aconseguir defensar la nostra escola i aconseguir defensar el model que vosaltres ens hem donat i que nosaltres hem de mantenir. Aquesta capacitat d'arrossegar els altres cap a les nostres posicions, que són més ambicioses també en l'àmbit nacional, és i ha de ser la nostra força. Això és el que volem dir quan diem que anem a totes i que Junts va néixer per promoure també i defensar la llengua i la cultura catalanes és un fet que hem de defensar dia a dia. Ningú pot dubtar que des de Junts defensem la llengua i la cultura, a capa i espasa, a peu i a cavall, amb ungles i dents. Això és el que fem cada dia i així ho treballem tots i cadascuna de les persones que formem part d'aquest projecte. Junts necessita, sobretot en aquest moment, oferir confiança, però també despertar il·lusió.
Despertar la il·lusió que ha estat la nostra gran aliada en tots i cadascun dels processos que hem viscut, que han estat molt complexos i molt difícils. I per això m'ha agradat molt veure ara ja alguns candidats que quan em diuen com anem, com estem, amb il·lusió, amb ganes. La vostra il·lusió, la que vosaltres oferiu, serà la il·lusió que donarem als altres. I aquesta és la il·lusió que necessitem com a país. Necessitem que la gent recuperi aquesta il·lusió i recuperi la confiança. I nosaltres en som els principals artífex i responsables. Necessitem un país fort i per això necessitem ajuntaments forts i compromesos amb aquest projecte. Ser alcalde us deia que és un honor i és una responsabilitat, certament, però ser-ho de Junts té, a més, el valor afegit de ser algú que treballa no només pel seu municipi, sinó que està treballant pel conjunt del país. En les eleccions municipals, ho sabeu molt bé, les persones pesen més que les sigles. Fem que totes les millors persones siguin les que vulguin estar treballant al servei d'unes sigles que són de partit però que estan al servei del país. Així és que moltíssimes gràcies per ser avui aquí, per continuar treballant, per fer possible el que necessitem, el que volem i el que mereixem. Ho hem de fer junts, ho hem de fer per Catalunya i sent a Reus i sent l'any ferreter, no puc sinó acabar amb aquests versos magnífics del gosa poder ser fort i no t'aturis, que ens serveixin de divisa per l'any que tenim, pel projecte que tenim entre mans fins a aconseguir la llibertat. Moltíssimes gràcies.